Amb el número 2, Juan Boladosa. Amb el 3, amb el 5, Gerard Senda. Amb el 6, Josep Maria Reduà. Amb el 7, Enric Torres. Amb el 10, Llorenç Trinitat. Amb el 11, Sergi Miró. Amb el 24, Dani Vázquez. Que serveix de presentació també per presentar la partida que defensarà els colors de l'Atlètic a la temporada 2017-2018. Donar també la benvinguda i les gràcies a l'Albi i als seus seguidors per la seva presència en aquest partit. Parlant de l'Antoni Anys, que avui fem el memorial, doncs dir que l'any 1983 ell, amb d'altres persones, van decidir un Atlètic. Amb molta il·lusió i sobretot molts entrebancs van començar un camí. Malauradament, l'Antoni ens va deixar l'any 89. Però el poc temps que va disfrutar del seu Atlètic ho va donar tot. I jo, això és el que vull de la gent que estima l'Atlètic, que ho doni tot. Avui encetem una nova temporada, la número 35. El camí no ha estat fàcil, però aquí hi som, amb ganes de que l'Atlètic segueixi fent la seva història. Marc, Segurana, Josep, el de futbol participant.
victòria ens dona moral, perquè fins ara hem estat una miqueta trompicons en tema de treballs, vacances i tot això, ens ha costat una mica agafar la rutina i bueno, la victòria d'avui ens reforçarà una miqueta moralment, molt bé. Bueno, com ja t'he dit, la pretemporada ha sigut una mica, no diré improvisada, però sí que moltes coses que volíem treballar no les hem pogut treballar per això precisament, perquè ha faltat molts jugadors i ens ha costat molt tenir la plantilla al complet. Costa treballar-ho, però bueno, és el camí que hem de seguir i amb això estem i avui s'ha vist una miqueta la feina que volem fer, s'ha vist reflectada bé. Bueno, tant Fugui com jo, la idea és molt clara, la pilota és el que volem tenir com més estona millor i a partir d'aquí fer mal, estar ben posicionats en defensa i bé, bona circulació ràpida, si hem de fer diagonals les fem, però la idea és més o menys un reflexe del que s'ha vist avui. Tancada no, som 21, però si ve algú que millora el que hi ha, doncs l'acceptarem amb els braços oberts tranquil·lament, perquè sempre que sigui per millorar no es pot dir que no. A vegades aquestes categories hi ha molts que per feines, lesions, sancions, si hem de ser 23, 24, doncs bueno, no passa res. En principi estem plantilla quasi tancada, però si ve algun reforç, que esperem que sí, creiem que algun vindrà, doncs l'acceptarem. Bueno, segons m'han comentat de l'any passat, el tancat en quant a joc no dona molt, però és un equip molt guerrero, molt fort, el camp és petit, veurem a veure què surt, no sé, hi ha ganes de començar, és un camp difícil i bé, a veure, començar bé costa, però sempre és bo, a veure si podem aconseguir-ho.